Dono lloc ja a la primera ponència amb en Bernat Viboles. En Bernat Viboles és criminòleg, col·legiat, màster en Direcció Estratègica de Seguretat i Policia. En Bernat ha treballat en diversos projectes de recerca a la Unitat de Recerca i Cooperació Internacional de l'Escola de Policia de Catalunya. Alguns dels projectes que destaquen en aquesta unitat pot ser el projecte a nivell europeu amb el títol que l'hem traduït, que seria Gestió de la Seguretat Internacional i Aliança del Coneixement. També un altre dels projectes que destaquen és el d'analista de seguretat ciutadana. També, bàsicament enfocat en policies locals. En Bernat també, a part de ser col·legiat, és col·laborador actiu en el nostre col·legi i actualment està tutoritzant alumnes en pràctiques en el projecte que hem llançat de criminologia al món local a 9 barris. En Bernat ens parlarà de com incorporar més dones a la policia, estat de la qüestió i propostes de futur. Endavant, Bernat. Moltes gràcies, Eva. Bona tarda a tothom. Com deia l'Eva, la meva ponència versarà sobre l'informe que es titula Com incorporar més dones a la policia, estat de la qüestió i propostes de futur. Llavors, primer de tot, abans de res, donar les gràcies al col·legi per convidar-me i felicitar-los també per l'organització d'aquestes jornades que segur que així online no és tan fàcil. Llavors, bé, aquest informe, com deia l'Eva, està creat des de la Unitat de Recerca i Cooperació Internacional de l'Escola de Policia, que forma part de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, que forma part del Departament Interior, i aquest va estar creat per mi mateix, per la doctora Lola Vallès, que és la de la unitat, i l'estudiant en pràctiques que tenia en aquell moment, que era l'Andrea Gea. Està publicat al maig del 2020 i és públic. Llavors, si vosaltres entreu a la web de l'ICPC, que veieu aquí baix la direcció, a la part de recerca trobareu l'informe aquest publicat. I aquí, com veieu, hi ha el text complet que us posa un link del recercat i allà es pot consultar en tota la seva extensió. El que avui faré simplement és un resum d'això, perquè òbviament no us podria explicar tot, perquè estaríem més de 20 minuts, que és el temps que tenim pactat per avui. Llavors, bé, com ja ha avançat el conseller, ja no té més misteri perquè ja ha avançat ell, fa un parell de setmanes es va aprovar el decret llei 1/2001 pel qual es modificava la llei de policia i que decretava, com ara ha dit el senyor conseller, que en cas d'empat en l'ordre de classificació entre un home i una dona, es donava preferència a les persones candidates del sexe menys representat, quan aquest no arribava al 40% d'aquella categoria, que com bé ha dit, actualment les dones són un 21%, per tant, seria a preferència per la dona. Però ara bé, això a xarxes no va ser gaire ben acollit, diguéssim. I ara aquí us poso algun exemple d'algunes reaccions que va causar aquesta llei. Per exemple, la primera, que per què hi ha d'haver equilibri entre homes i dones al cos de Mossos d'Esquadra, que això és un fals feminisme de cartró pedra, que on està la igualtat, que això és discriminació. Una altra que deia que això és un insult i és inconstitucional, o aquest que inclús diu que els homes, abans de presentar-se a Mossos, que vagin al registre civil a canviar-se el sexe i que quan llavors passin les proves es tornin a passar. O, finalment, l'últim, que diu que simplement les dones no poden fer intervencions directes perquè un tio de 90 quilos els pot tombar, etc. Doncs ja veiem que això és un tema controvertit, el tema d'aquest decret llei. Llavors, bé, de què us parlaré? Llavors, aquest informe, primer, us parlem de les dades, d'on som, d'on estem actualment a Catalunya pel que fa a les dades policials. En el segon lloc, quina imatge de la policia es transmet a xarxes socials. Després seguirem amb com les convocatòries, per seguir ja per acabar la ponència d'avui, amb mesures recomanades per incorporar més dones a la policia i models d'èxit que trobem a nivell europeu. Doncs bé, comencem pel primer, les dades on som. Sempre tenim en compte que estem parlant de dades de Catalunya. Llavors, la baixa presència de dones a les policies europees és un fet recurrent, és preocupant arreu d'Europa, bàsicament per diversos factors, però alguns que podrien ser serien la socialització, una cultura policial androcèntrica, bastant focalitzada en masculí, diguéssim, o la percepció de les policies com un lloc hostil per les dones. Llavors, en la major part de policies d'Europa ens trobem al voltant d'entre 10 i 25% de dones, més o menys. Per això, llavors, deia el conseller també que Mossos d'Esquadra actualment són de les policies que més dones té perquè, com veurem a continuació, està al voltant del 21%.
que això és el que comentàvem aquí. I aquí també és important mencionar que les dones en el cos de Mossos d'Esquadra hi poden accedir des de la segona promoció al 1986. Per tant, ja fa anys que es poden incorporar dones, però sí que és veritat que en els darrers anys no es mostren símptomes de millora. Des de fa molts anys que estem en aquest percentatge i no es millora. També és cert que hem de tenir en compte que del 2012 al 2018 aproximadament no va haver-hi promocions de Mossos d'Esquadra i que, per tant, no hi ha hagut oportunitat d'augmentar aquest percentatge. Però és important tenir-ho en compte. Llavors, pel que fa a les policies locals, on estem? Doncs estem bastant pitjor. Estem a un 12% de dones, segur perquè les dones van incorporar més tard, i algunes de les raons per les quals també es podria explicar aquest baix percentatge podria ser el cas que a moltes policies locals es sol·licita el carnet de moto A1, que per tant això podria ser una barrera que per moltes dones per entrar a la policia. Com veurem, durant l'exposició hi ha bastantes barreres en l'oposició, en la convocatòria, que pot fer que hi vagin menys dones. Però en el cas de les policies locals sí que és veritat que en els darrers anys es mostren símptomes de millora. Per exemple, a l'última promoció del 2019 a l'institut es van graduar al voltant d'un 20% de dones. Per tant, contràriament a Mossos, veiem com en aquest cas sí que s'estan duent a terme polítiques i coses perquè s'incrementin la presència de dones a les policies locals. Llavors, quan anem ja a veure les diferents escales, on estem? Llavors, en policies locals, seguim parlant sempre a Catalunya, de policies locals i de Mossos d'Esquadra. Llavors, com ho podíeu haver intuït, en escala bàsica hi ha actualment el 9% de dones, però quan vas pujant a l'escala jeràrquica hi ha menys dones en percentatge. Llavors sí que és cert que en els darrers anys, el 2019, hi ha hagut un increment de dones important a escala superior i a escala executiva. Per això haurem de veure si en convocatòries posteriors es segueix mantenint o no, o és simplement flor d'un dia i ja està. Però sí que és veritat que s'ha de mencionar això, que en escala superior executiva, a l'última convocatòria va haver-hi un increment important. En policies locals, la mateixa tendència, però en aquest cas ens trobem que en escala bàsica, com hem dit, s'estan donant a terme polítiques per tal d'augmentar aquest número de dones i, per tant, veiem com és una mica la tendència a l'inversa, és a dir, tenim Mossos que amb escala superior executiva els últims anys puja el percentatge de dones i amb escala bàsica es manté i, en canvi, policies locals en escales superiors no van tan bé, no hi ha un increment, sinó al contrari, és a dir, no hi ha cap dona, per exemple, superintendent, i, en canvi, en escala bàsica, doncs sí que últimament puja. Per tant, trobem aquí una mica tendències contraposades. Llavors, a parlar ara ja dels processos de selecció, també seguim parlant de dades, i és que a Mossos es presenten al voltant d'un 25% de dones aproximadament. Llavors, veiem que aquí aquest nombre és bastant baix. Ara bé, un cop entren i passen l'oposició, què passa? Que on suspenen més és les proves físiques, especialment a partir de la introducció del Press Banca el 2017, que després veurem un gràfic on s'exemplificarà molt bé això que us estic dient. Llavors, què passa? Quan entra a l'escola de policia, per cada dona que entra a l'ICPC, a fer el curs bàsic, entren 3 homes. Llavors, aquí us volia mostrar aquest gràfic, que és el que us comentava de la prova física amb el Press Banca, que s'introdueix el 2017. Com veieu aquí, durant els anys anteriors, el percentatge de dones que aprovava la prova física era d'un 70% aproximadament, però sí que veiem com el 2017, que s'introdueix el Press Banca, baixa radicalment aquest percentatge fins al 25%. Llavors, és veritat que el 2019 puja aquest percentatge perquè es flexibilitzen una mica els criteris d'aquesta prova en concret. Però veiem que no s'arriben a assolir el 70% que hi havia abans de l'inici d'aquesta prova. El Press Banca, si no m'he explicat, és aquesta imatge que veieu aquí, que és la que consisteix en aixecar el pes. Llavors, veiem com aquest criteri també pot ser una barrera important a la introducció de dones a la policia. Llavors, passem ara ja al segon apartat, que era el de quina imatge es transmet de la policia a les xarxes socials. Llavors, en el moment que vam realitzar l'informe, des de l'abril fins a l'agost del 2019, ens hem dedicat a recollir totes les imatges que es penjaven al Twitter i Instagram de Mossos i fer-ne una anàlisi. Llavors, què veiem? Doncs, en primer lloc,
que el 44% de les imatges surten homes, només homes. Val? Que aproximadament un 15% de les imatges surten homes i dones, val? Per tant, imatges mixtes, i que només en un 8% de les imatges surten només dones. Val? Llavors, aquí ja ens podem intuir una mica quina és l'imatge que es transmet de la policia. Per tant, és un cos bastant masculinitzat. No? Llavors, però no només és en termes quantitatius quantes imatges surten d'un gènere i de l'altre, sinó que també estem parlant en termes qualitatius. És a dir, quan vam fer l'anàlisi, vam veure que els homes normalment sortien fent tasques més operatives, més com la que veiem aquí a la foto, no? Més tasques de fer de policia, el que tothom té al cap de fer de policia, mentre que les dones estaven duent a terme tasques més socials, atenció a les persones, atenció a la víctima, comunicació, xerrades, etc. Per tant en termes quantitatius com en termes qualitatius, veiem una diferència molt gran entre homes i dones. Val? Llavors, passem ja a la part de convocatòries i seguim amb els requisits d'accés, amb aquestes bases que surten per presentar-se. Llavors, un dels més coneguts, sens dubte, és l'alçada, i en aquest cas veiem com el 2003 es va reduir, en cas de Mossos estem parlant, 5 centímetres l'alçada mínima per les dones. Llavors, què va passar? A partir d'aquesta introducció, es va multiplicar per 2 el nombre de candidatures de dones que es presentaven a Mossos. Val? Llavors, el 2019 és cert que aquest requisit es va eliminar, ja no existeix. Val? Això està en línia amb les policies europees, que hi ha moltes que ja no demanen aquest requisit d'accés, com és l'alçada. No? Moltes demanaven en el passat, com en el cas de Mossos, i que actualment no ho demanen, com és també el cas de Mossos. Llavors veurem en un futur quin efecte té això en la presentació de dones o no en futures convocatòries. Llavors, un altre aspecte important, sens dubte, és la promoció d'aquestes convocatòries. És a dir, hem de visibilitzar que és una professió adequada per homes, per dones, i, per tant, cuidar especialment tot el tema d'imatges i textos que s'utilitzen. Llavors, per això, a mi m'agradaria també mostrar-vos alguns exemples d'imatges que es van utilitzar per promocionar diferents convocatòries de Mossos. Llavors, aquí, per exemple, teniu la infografia que es va publicar i és pública a les xarxes socials i a la web a l'octubre del 2019. Llavors, a simple vista, doncs, no es pot semblar res estrany, però si mirem detalladament cada element, doncs, per exemple, veiem aquesta que veieu marcada en vermell, que utilitza el llenguatge masculí, és a dir, no haver estat separat. I llavors aquí potser seria més adequat separat o separada o llenguatge neutre, com podria ser no separació. Llavors aquí veiem aquest pictograma. Llavors aquí, si us preguntés, segurament molta gent diria que és un home policia. Llavors aquí potser seria més adequat dur a terme un pictograma més neutre, com podria ser la gorra clàssica policial o algun element distintiu de la policia que no fos masculí o femení. I l'últim, que és jo crec que el més representatiu i el que més s'ha de rectificar, és aquest. Veiem un home, la figura d'un home, perquè tothom segurament reconeixeria això com un home, que va a dirigir-se a un taulell on darrere hi ha una dona. Per tant, és un home policia o aspirant a policia que va presentar la documentació en un registre on hi ha una dona esperant-lo per fer-lo. Per tant, és un home policia que es va presentar. Llavors, aquí també això hauríem de veure com ho canviem. Pel que fa a les imatges que fan utilitzar, en aquell moment, doncs veiem, per exemple, aquesta que sí que surt una dona, però si mirem el text concret, ens fixem que diu que no seràs un heroi. Per tant, una altra vegada, llenguatge masculí. A la segona imatge és veritat que surten un home i una dona, un home que és mosso d'esquadra i una dona policia que és policia local, però una vegada més estem parlant només de mosso, de llenguatge masculí. I aquí el mateix. Una altra vegada parlant en llenguatge masculí. Què passa? Que en la següent convocatòria que va sorgir, veiem ja una mica de canvi. Per exemple, a la primera imatge veieu com hi ha un pictograma d'una dona i en el text parla específicament de que vols ser mossa. Ja no parla en masculí, sinó que parla exclusivament en femení. A la segona imatge en remarca això que deia el conseller al principi, que és un dels cossos amb més dones, la imatge també és de dona, i parla que volen més dones. I finalment, a l'última imatge, utilitza els dos, utilitza que volen Mossos i volen Mossos d'Esquadra. Llavors, el que he vist avui, justament avui ho han publicat, un vídeo a Mossos que deia, era com una imatge que anava canviant i sempre hi havia l'imatge de l'home policia i la dona policia. Per tant, veiem com a poc
es van introduint aquestes promocions més inclusives. Llavors passem al quart apartat de la ponència d'avui, ja anem acabant, i parlarem ara de les mesures que recomanen per incorporar més dones a la policia. Llavors, aquestes mesures, com es veu a l'informe, si teniu temps de llegir-lo detenidament, són mesures que s'han recollit de diferents informes i estudis que demostren que són efectives a nivell internacional. És a dir, que no és que nosaltres les haguem inventat, sinó que realment a nivell europeu i internacional han sigut demostrades com a efectives. Llavors, aquí nosaltres ens centrarem, hi ha 3 tipus de mesures. Hi ha les de selecció, les de retenció i les de promoció. Llavors, aquí, en aquest informe, en aquesta ponència d'avui, ens centrem en les de selecció exclusivament. I en concret, hi ha 2 tipus de mesures. Podem parlar de mesures d'impacte directe i mesures d'impacte indirecte. Començarem per les d'impacte directe, són les que tenen impacte en la selecció, o sigui, en la captació de dones perquè formin part de la policia. I podem parlar de 4 grans mesures. La primera són les campanyes de contracció i de difusió. La segona són les de preparació per l'accés. La tercera són les de procés de selecció i accés. I, finalment, les de discriminació positiva. Anirem ara a poc. Pel que fa a les primeres de contractació i difusió, doncs, com ja hem vist, les de material publicitari inclusiu, el que ja hem vist fins ara. El segon, organització d'esdeveniments centrats específicament en les dones i fer èmfasi en les habilitats que poden tenir les dones per tal d'ajudar a la policia. Llavors, la segona part, la de preparació per l'accés, doncs podem tenir programes de preparació específics adreçats a les dones, de preparació de l'oposició, però que només siguin dedicats a les dones. I que en aquests programes hi participin dones policia com a tutores i que, per tant, siguin un model. I, per tant, les dones que es volen presentar vegin que hi ha altres dones policies i que, per tant, els encoratgin a participar. Les terceres mesures dedicades al procés de selecció i accés. Aquí, la primera de les quals és la que ja hem parlat. Els criteris de selecció de la biologia femenina estaríem parlant de requisits d'alçada, de requisits físics, de proves físiques, etc., d'adaptar-ho al cos femení i de les habilitats femenines. En el segon cas, les tècniques per reduir biaix de gènere, doncs això fa referència a que hi hagi guions d'entrevista, que hi hagi monitorització de les proves psicotècniques, per tal que es compleixi i que no hi hagi discriminació per raó de sexe. En el tercer cas, en formació en perspectiva de gènere, es refereix a aquelles persones que són els avaluadors. És a dir, que els avaluadors durant el procés de selecció hagin estat formats en perspectiva de gènere. I, finalment, l'altre seria la demostració lliure d'habilitats, que les dones o tothom pogués demostrar lliurement les seves habilitats. I, finalment, les últimes són les de discriminació positiva. El primer és el conegut establiment de quotes. Aquí, l'exemple més recent seria el cas de la Guàrdia Urbana de Barcelona, que en l'última convocatòria va establir un 40%, que havien d'entrar un 40% de dones. I, curiosament, això va provocar que es presentessin més dones que mai, ja que el 32% de dones, el 32% de candidats que es van presentar a Guàrdia Urbana de Barcelona eren dones, el percentatge més alt que s'ha assolit mai. I això és a raó d'una llei que va modificar la llei de policies locals, que estableix un màxim, que ja s'han de reservar un màxim d'un 40% i un mínim d'un 25% de places per les dones. I en el segon cas, trobem la preferència de selecció quan es troba en igualtat de condicions, que en aquest cas estaríem en el decret llei que es va aprovar fa setmanes i que parlàvem al principi. És a dir, que en cas d'empat a la classificació té preferència el sexe menys representat, que en aquest cas, com hem vist, són les dones. Passem ara a les mesures d'impacte indirecte. I aquí què volem dir amb impacte indirecte? Volem dir que són mesures que serveixen per ajudar a que la policia sigui un lloc més agradable i més còmode per la dona. Per tant, això no només ajuda a la retenció de la dona policia, que vulgui seguir treballant en organitzacions policials, sinó que també ajuda a que les dones que ja són policies parlin millor de l'organització i que, per tant, puguin animar altres dones a presentar-se. Per tant, produeix com un efecte de difusió. Aquí jo estic bé, presenta't que estaràs bé. I aquí podem parlar de 5 tipus de mesura. En primer lloc, d'erradicació de la discriminació. Per tant, estaríem parlant de creacions de xarxes de dones, de sensibilitzacions, auditories de gènere, per exemple, o formacions en perspectiva de gènere.
En segon lloc, programes de suport de la formació. En aquest cas estaríem parlant de programes de desenvolupament personal, de talent, lideratge, o incentivar les dones perquè promocionin, perquè pugin de categoria, mentories, per exemple. I la tercera part seria l'adaptació física de les organitzacions, i aquí estaríem parlant d'adaptació de coses que simplement no hi pensem, però que són importants, com pot ser, per exemple, l'uniforme. És a dir, no és el mateix cas el cos d'un home que el cos d'una dona. Per tant, l'uniforme ha d'estar adaptat a la biologia d'un home i d'una dona. I això pot fer que la dona estigui més còmoda en l'organització. També adaptació d'espais de treball, de materials, etc. En quart lloc, mesures de conciliació familiar, és a dir, la possibilitat de treballar a temps parcial, polítiques d'embaràs, teletreball, jornades reduïdes, flexibilitat horària, sense que això signifiqui una disminució del seu sou o perjudicis en altres apartats. I finalment hi ha la transparència, i aquí estem parlant de publicar i fer públics completament els criteris de selecció o publicar també polítiques de retribucions i de sous. Per tant, aquestes serien les 5 mesures d'impacte indirecte per fer l'organització millor o més còmoda per les dones. Ja per acabar, ja acabo, ens agradaria explicar alguns casos d'èxit a Europa. I concretament parlarem d'Holanda, Suècia, Bèlgica i Dinamarca. Llavors veiem com en els 4 països van pujar el percentatge de dones i són d'alguns que tenen més dones a Europa. Què van dur a terme? Doncs els 4 països van portar a terme campanyes de contractació més inclusives, van dur a terme mesures per erradicar la discriminació en les seves organitzacions i van dur a terme també polítiques de conciliació familiar que parlàvem anteriorment. Per tant, barregen mesures de discriminació, mesures amb impacte directe i mesures amb impacte indirecte. Pel que fa a Holanda i Suècia, a més, van dur a terme programes de promoció del talent i lideratge femení, així com Holanda també va establir quotes, és a dir, el que dèiem abans en el cas de la Guàrdia Urbana de Barcelona, per exemple. Finalment, Suècia va dur a terme una mesura d'impacte indirecte, com hem parlat, que és el sistema de selecció més transparent, tot estava publicat. I, finalment, Bèlgica va dur a terme un procés de canvi de tot el sistema de selecció i el va fer més transparent i el va canviar tot per tal de ser més inclusiu. Per tant, veiem on estem, veiem on volem anar, veiem que volem incorporar les dones, llavors aquí hem de dur a terme mesures per tal que això augmenti. Realment s'ha vist que no dur a terme cap acció no té cap efecte. És a dir, si no dur a terme cap acció és impossible pensar que augmentarà el percentatge de dones. Veiem, però, que durant a terme mesures d'impacte directe o amb impacte indirecte, això pot fer que les dones comencin a tenir un paper més rellevant i comencem a assolir aquesta igualtat entre homes i dones i construir un cos policial amb no tant una visió tan masculina, sinó una mica més més femenina i més representativa de la societat. Per tant, això és tot. Moltes gràcies. I si teniu alguna pregunta, doncs la pregunteu al xat, com hem dit, i estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.